Mira, César és un veí de l'Eliana, és un xiquet que estudia al col·legi L'Olivera i que malauradament en el pati del col·legi va sofrir una pèrdua de coneixement brusc, es va caure i a conseqüència d'això va tindre una hemorràgia intracraneal i que li ha provocat una hemiplègia, que és de la que està intentant ara recuperar-se i fent un procés de rehabilitació especial per a poder estar com estava abans de que passara aquest xicotet incident, que estic convençuda que serà un malson i que d'ací no res estarem contant com a que ja s'ha oblidat i aconseguirem entre tots que César estiga bé. L'organització la fa el València Club de Futbol i el Llevant de veteranos que s'han volcat en este xiquet, en César, perquè la veritat és que César s'ho mereix, i agrair també a estos dos grans equips de València, que a banda de ser uns equips rellevants i molt importants per a nosaltres, és la capacitat humana que hi ha en totes les persones, en totes les reunions que hem tingut, no han ficat cap de problema i estan volcadíssims en que siga un èxit i en tot el que anem a preparar el dia 2 de desembre. I la gent de l'Eliana també va poder vindre a gaudir i sobretot a col·laborar. N'hi ha diverses maneres. Es poden bé comprar les entrades, que ja les tenim, o bé també fer un donatiu a la Fira Zero. N'hi ha, per a poder col·laborar tant en César com la seva família, n'hi ha 3 vies. La pulsera està que hi havia a la porta, que és César superándote dia a dia. Per el preu d'€1, les entrades, que també estan ja a la venda, poden aconseguir-se a través dels centres educatius i així el poliesportiu també. Hi ha ja, que són el donatiu per accedir al camp són €2, i després hi ha un número de compte per a poder col·laborar com a Fila Zero, tots aquells que ho desitgen o que no puguen vindre aquest dia o que des de ja vulguin col·laborar d'esta manera. César, que sàpigues que així a l'Eliana per a nosaltres eres el més valent que tenim, eres un guerrero que vas a poder en tot, i per tu, per la teva família eixa tan meravellosa que tens, t'estem organitzant una bona així a l'Eliana i esperem que entre tots i totes puguem ajudar-te i que oblidem això com algo que ja ha passat i que continuem endavant. Un beset, que sàpigues que te volem molt i així estem, per ajudar-te i per a col·laborar en tu en tot el que siga possible.